ja comptàvem que de lectors nous al quiosc en tindríem pocs, perquè el lector nou ja ens arriba directament a internet. El que ens estem trobant ara és que hi ha una certa deserció dels lectors de quiosc que ens han descobert per internet i que ens llegeixen per internet. Però això, els que ho feu, aviat us enganxareu els dits, eh? Perquè començarem a fer pagar a la... les pàgines del PDF, que en aquests moments es pot trobar també a internet. Això buscarem una fórmula perquè és que se'ns escapen molts lectors per aquí. Però l'avui s'assembla molt al producte, al diari, s'assembla molt al lector que tenim. Hi ha molta relació de feedback, diguem-ne, no? Hi ha molta opinió dels lectors, molta queixa, o de vegades també que rebem, i això també és d'agrair, de lectors que estan contents amb una cosa i també ens ho fan saber. No, això està... Però està bé perquè jo crec que la vinculació aquesta emocional de la premsa amb els lectors és l'única que ens salvarà. Creiem que hi ha un 30%, un 35% fins i tot alguns, de gent que voldria que Catalunya fos independent, o almenys si només s'hagués de tocar un botó farien això. No? Nosaltres, aquest és el nostre públic objectiu. Nosaltres hem d'anar, creiem que a mitjà i llarg termini la informació més genèrica, més escèptica, la gent no la pagarà. En canvi, sí que pagarà per uns mitjans on t'expliquin, on hi hagi una certa militància, tant política com cultural com d'identitat. No? Aquest vincle gairebé sentimental que l'avui pot tenir amb la comunitat de lectors, jo crec que s'ha de reforçar i en moments clau, ja us deia que aquest any jo crec que tindrem dues cites importantíssimes, una és el finançament i l'altra és el Tribunal Constitucional, ens hem de mullar. Jo crec, de tota manera, que nosaltres hem d'estar bastant, en aquest sentit, bastant a la línia d'Òmnium, no? Molt atents al que diuen les associacions, els moviments culturals i també els partits polítics. Però jo posaria tot en el mateix sac. Per mi és tan important en aquest sentit, que és el que pugui dir Convergència, com el que pugui dir Òmnium, no? L'única manera que la premsa, i perdoneu que torni, sembla que estigui obsessionat amb això, però l'única manera que la premsa tingui algun sentit és si som crítics. Però no crítics gratuïtament, perquè llavors tampoc no tenim credibilitat. Si tot ens sembla malament, és molt previsible. Què dirà de mal avui? Que és una merda. Home. Hem de ser capaços de dir això s'ha fet bé, això s'ha fet malament, però sense que ens tremoli el pols. No? I ara portem uns quants dies dient que hi ha coses que s'estan fent molt malament. És molt important que hi hagi com a mínim un, o si pogués ser més, però diaris de prestigi en català, pàgines escrites en català de qualitat, de la màxima qualitat, que es publiqui sobre ciència en català, que es publiqui sobre política internacional en català. Això és molt important. Això de vegades no ven molt, perquè nosaltres acabem comprant molt temes de català que parlen de política catalana o que parlen de la llengua catalana, que això bé, doncs existeix, ven, és un negoci, i el nínxol de mercat hi és. Però hi ha un esforç que hem de fer tots també i és perquè el català sigui associat amb el prestigi. I per això és important, i crec que és una de les missions fonamentals del diari avui, no perdre qualitat, i això els redactors som els que ho hem de valorar sobretot, però hem de tenir molt en compte la nostra funció de prestigiar la llengua. Per això és important que existeixi l'avui, i aquesta, diguem-ne, és el nostre motiu d'anar a la feina cada dia.